M'agradaria fer servir el nostre torn de paraula per a incidir com d'important és la tasca desenvolupada per Antoni Miró des de fa dècades per a la nostra ciutat. I no ho planteja com una manera de reivindicar que el nomenem fill predilecte. De fet, que ens sembla que un debat d'aquestes característiques en un nomenament com aquest és inèdit en aquest consistori, si no m'equivoque. Però pense que si algú ens escolta puga saber que més enllà del soroll de la dreta, que com sempre s'ha evidenciat com profundament sectària, puga conèixer els beneficis col·lectius de la feina d'un artista que conjuntament amb una aposta artística ha fet també una aposta social, que entén l'art com una eina per despertar consciències i un instrument per a beneficiar a la seva ciutat. Evite sempre parlar des d'aquesta cadira en veu pròpia, però crec que avui em pertoca fer-ho perquè fa ja quasi 20 anys que conec Antoni Miró, que treballa amb ell i que l'aprecia. I si alguna cosa m'ha admirat sempre és la seva capacitat per a incloure Alcoi en l'imaginari col·lectiu de tot un país. I no estic parlant de posar Alcoi en el mapa, que tant han abusat els nostres representants polítics i que és pura propaganda, sinó que Antoni Miró ha convertit Alcoi en un lloc de peregrinació de centenars d'artistes plàstics, gestors culturals, músics, polítics, escriptors, actors, científics, de tota la gent preocupada mínimament per fer un món millor a través de la seva feina i del seu talent, que ha gaudit de la seva enorme hospitalitat, de les seues converses i de la seva, també, tossuderia en la defensa en allò que creu. Centenars de persones que tenen Alcoi en la seva agenda, que el tenen com una aturada necessària en els viatges que fan amunt i avall del nostre país. I aquesta hospitalitat no es limita a grans noms de la nostra cultura. Les portes de Toni han estat sempre obertes a les escoles, als clubs excursionistes, als grups d'amics, estudiants, que volien conèixer la seva obra o bé la de l'Ovidi, o volien conèixer simplement Alcoi. Ha sabut teixir complicitats amb qualsevol persona, sempre amb Alcoi com a escenari. Si algú ha fet que Alcoi siga un lloc visitat i conegut, és Toni. Saber i voler construir complicitats amb la ciutat i la cultura en majúscules és el que necessitem, perquè és el que perdura. I això ens ho ha donat Toni Miró. És un artista que ha sabut fer-se global sense abandonar mai el seu lloc al món, que resulta que compartim. I més encara, és un artista que ha fet que allò global camine pels nostres carrers i esdevinga local. No sabem com d'afortunats som de tindre el Toni Miró. És evident que és d'esquerres i que defensa la sobirania de les persones. No s'ha amagat mai d'això, i això també l'honora, sobretot tenint en compte com la cultura de la cancel·lació, ara tan de moda, ha existit sempre i l'ha afectat de manera molt important. Però que ell tinga una ideologia i la defense sense por no ha impedit que totes les alcoianes tinguem la ideologia que tinguem, gaudint de la seva feina artística i social que Miró ha sabut desenvolupar. Crec que aquest nomenament és només una part del que li podem retornar com a ciutadans i ciutadanes d'aquesta ciutat, perquè en realitat és que rebem l'honor, som els alcoians que tenim el privilegi de que Toni Miró siga alcoià.